Comarques.doc. La comarca de l'Alt Empordà, amb més de 1.273 quilòmetres quadrats d'extensió, limita amb les comarques de la Garrotxa, el Pla de l'Estany, el Gironès, el Baix Empordà i les comarques veïnes del Rosselló i el Vallespí. Les muntanyes dels Pirineus i la plana de la comarca, amb el mar que nega la costa, formen el paisatge ple de contrastos de l'Alt Empordà, una comarca tocada per la tramuntana. Les empremtes dels grecs i dels romans configuren el passat d'una comarca plena d'història. És una terra d'aigua, de muntanyes, de pobles, d'aromes i de sensacions. A l'Alt Empordà s'hi estén una plana al·luvial formada per la Muga i el Fluvià, que travessen les terres fins a arribar al mar pel Golf de Roses. L'agricultura de la comarca es basa en el conreu de la vinya i s'hi elaboren vins de gran qualitat, inscrits dins la denominació d'origen Empordà Costa Brava. També hem d'esmentar les activitats pesqueres, que generació rere generació han anat exercint les famílies dels pobles, com la subhasta de peix tradicional. A part de la riquesa paisatgística de la comarca, també n'hem de destacar la riquesa gastronòmica, perquè és una de les estrelles de la cuina mediterrània, amb plats com els musclos de roca o l'arròs caldós. A la dreta del Llobregat d'Empordà hi ha la vila de la Jonquera, que té establiments turístics molt importants. Els dos passos tradicionals per creuar els Pirineus l'han convertit en el típic poble camí. Si agafem la carretera, arribem fins al paratge natural d'interès natural de l'Albera, un indret captivador de 4.000 hectàrees situat sobre la serra de l'Albera, el tram més oriental dels Pirineus. El centre d'informació del paratge natural d'interès natural de l'Albera és a Espolla. Els boscos de faig, alzines i roures cobreixen aquest paratge d'interès natural que és perfecte per fer-hi excursions. Entre la fauna que hi trobem, n'hem de destacar les últimes colònies de tortuga mediterrània de la península Ibèrica. Encara dins del perímetre del paratge de l'Albera, ens endinsem a la vall de Sant Quirze, que forma part del terme de Rabós. Al cor de la vall, solitari, hi ha el monestir benedictí de Sant Quirze de Colera. És un important conjunt històric, del qual en destaquem l'església, que està formada per 3 naus i 3 absis, i que té una decoració llombarda. Al costat de l'església hi trobem les restes del claustre i d'altres dependències construïdes en èpoques diferents. A la serra de l'Albera hi trobem el castell de Requesens. Al segle XI, Gausfred II de Rosselló el va construir i al segle XIX el va reformar Tomàs de Rocabertí, vescomte de Peralada. El poble de la Vajol limita amb la comarca del Vallespí i s'estén pels últims contraforts de la serra de l'Albera. En el nucli del poble
es va erigir un monument en honor a Lluís Companys. Seguint un camí envoltat de prats, ens endinsem al terme municipal de Sant Llorenç de la Muga, que és un indret perfecte per fer-hi excursions i senderisme. Si caminem per la vila, hi podrem veure les restes del conjunt fortificat medieval. De l'antic recinte fortificat se'n conserven les torres i els portals de baix, de la Muga i de dalt, sense oblidar l'església parroquial. El nucli manté el traçat medieval, però les cases són dels segles XVII i XVIII, èpoques que coincideixen amb un temps de prosperitat. Al cor de la vila hi ha la plaça Major. A dins del terme municipal, enmig d'un paratge format per boscos frondosos de roures, alzines i pins, hi neix el pantà de Boadella, el brollador de la comarca. El poble d'Albanyà se situa a l'extrem occidental de la comarca, limitant amb el Vallespí i la Garrotxa. El santuari de la Mare de Déu del Mont, d'estil romànic, es troba a més de 1.000 metres d'altura i domina les terres de l'Empordà i la Garrotxa. Les vistes que es contemplen des d'aquesta situació privilegiada van inspirar el poeta Jacint Verdaguer a escriure el poema Canigó. La vila de l'Escala se situa al sud del Golf de Roses i el litoral empordanès. La història d'aquesta vila està lligada al mar i a una tradició pesquera arrelada en moltes famílies de la població. Entre els productes distintius de la comarca, l'Escala és molt coneguda per la qualitat del peix blau, sobretot per la de les famoses anxoves, que es preparen artesanalment i es comercialitzen envasades amb oli d'oliva i sal, o bé per la de la varietat de seitó amb vinagre. Sortint del nucli de la vila, arribem fins a les ruïnes greco-romanes d'Empúries, les més importants del país. Si ens endinsem en les ruïnes de l'antiga Empòrion, passejarem per la història d'aquells homes procedents de Focea, que van arribar a la península Ibèrica per buscar-hi nous centres de relacions comercials. Els romans hi van arribar cap a l'any 218 abans de Crist, amb la intenció de tallar les línies d'aprovisionament dels cartaginesos i hi van instal·lar un campament militar, que es va convertir en la ciutat romana. Si hi fem un tomb, en podrem admirar les vivendes, tant romanes com gregues, els mercats i les botigues. L'antiga Empòrion és una miranda privilegiada sobre el Mediterrani. A dins del terme municipal de l'Escala hi trobem diverses masies fortificades amb torres de defensa, com el Mas Torreportes, o també el Mas Feliu,
que trobem més enllà. La vila de Roses presideix el Golf de Roses. Té una flota pesquera molt important i a les platges i als ports esportius s'hi poden practicar diversos esports nàutics. És una de les viles turístiques més importants de la comarca i per això té una gran infraestructura hotelera, amb unes instal·lacions que permeten passar-hi unes bones vacances i uns dies de descans. El nucli antic de Roses conserva monuments molt interessants, com la Ciutadella, una obra renaixentista en forma d'estrella que data del segle XVI. La Porta de Mar, una obra renaixentista notable feta de marbre, dona pas a aquesta fortificació militar. A dins hi trobem les restes de l'antic monestir romànico-llombard del segle XI i la Basílica de Santa Maria de Roses. La ciutadella va estar habitada des del segle V, abans de Crist, fins al segle XIX. A la costa retallada de la badia de Roses hi ha unes cales molt captivadores, com la recollida cala de Canyelles petites o l'espectacular de Canyelles grosses. D'aquesta vila abocada al mar tampoc podem oblidar l'emblemàtica cala de Montjoi. La cultura megalítica també hi va deixar l'empremta amb el dolmen més gran de Catalunya, la Creu d'en Cobertella. Endinsant-nos a la comarca, arribem fins a la capital de l'Alt Empordà, Figueres. Si volem descobrir l'ambient de la ciutat, hem d'anar a la Rambla, que es va començar a construir l'any 1828, quan Joaquim Caamaño, alcalde i governador militar de Figueres, va ordenar recobrir la riera de Galligants. Passejant per la Rambla, també podem admirar el monument de Narcís Monturiol, que va dissenyar el primer submarí a Espanya l'any 1859. Si anem a Figueres, estem obligats a visitar el Museu Dalí, on s'exposa bona part de l'obra del pintor de l'impressionisme, el futurisme, el cubisme i el surrealisme en un edifici molt singular que expressa l'esperit del genial pintor. A 3 quilòmetres de la capital hi ha el poble de Vilabertran. La imatge de la canònica augustiniana de Santa Maria de Vilabertran, un conjunt fantàstic, fundat al segle XI per l'abat Rigal, domina aquesta vila. N'hem de destacar l'església romànica de Santa Maria, coronada per un campanar de torre llombarda del segle XII. I el claustre, que és d'estil romànic. A la capella hi ha una creu de plata, una peça romànica d'orfebreria.
Seguint la carretera, pugem fins a arribar al poble de Peralada, dominat pel castell que van construir els vescomtes de Rocabertí a finals del segle XVI. La façana occidental és del Renaixement més pur i hi destaquen dues torres rodones cobertes d'heura. A la comarca de l'Alt Empordà hi ha la segona zona humida més gran de Catalunya després del Delta de l'Ebre, el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, que té una superfície de més de 4.800 hectàrees. Els aiguamolls van ser testimonis de l'arribada dels grecs a Empúries. Tot i que dins del mateix espai hi ha algunes construccions que n'han alterat el paisatge, val la pena anar-hi i observar les més de 300 espècies d'ocells. La gran varietat d'animals i el riquíssim conjunt vegetal. El Cortalet obre les portes del Centre d'Informació. La closa del Puig permet observar la diversitat faunística dels aiguamolls i les nombroses colònies d'ocells aquàtics. Seguint la carretera comarcal en direcció a la costa, ens aturem a Castelló d'Empúries, una vila de gran interès històric, arquitectònic i gastronòmic. Els carrers, de traçat medieval, ens transporten a temps de cavallers, quan els comtes d'Empúries hi van construir el palau i les muralles. L'església gòtica de Santa Maria, la catedral de l'Empordà, ja existia al segle XI i segles després la van reconstruir i en van conservar el campanar romànic. A dins, a l'altar major, hi ha un retaule gòtic d'alabastre. Sobre el curs de la Muga hi ha el Pont Vell, una construcció del segle XIV força deteriorada pel pas dels anys. En un segon recinte de muralles trobem l'Eixample, limitat a llevant pel Rec del Molí, que segueix les antigues valls. Al voltant de la vila, i construït sobre antigues maresmes, hi ha el nucli d'Empúria Brava, que està ple d'apartaments, botigues i establiments turístics que se situen entre xarxes de canals. Resseguint la costa i entrant al mar, hi ha el Parc Natural del Cap de Creus. Té una superfície de gairebé 14.000 hectàrees i és el primer parc natural marítim i terrestre. Del paisatge del Cap de Creus en destaquem el far, des del qual hi ha unes vistes fantàstiques d'aquest parc. Per la violència de l'aigua i la tramuntana que hi ha, els pescadors diuen Cap de Creus, cap del diable. El Parc Natural del Cap de Creus el formen una gran diversitat d'ecosistemes, bosquines,
brolles i prats. I una gran varietat d'ocells migratoris, plàncton i peixos. Les roques retallades dibuixen uns paratges inhòspits que dissenyen cales com la Galladera. La Cala Colip, o la Cala Jóncols. A sobre del Cap de Creus hi ha la vila del Port de la Selva. Amb la costa retallada que té, s'ha convertit en un dels paratges més bonics del litoral català. Com a vila de tradició pesquera, la imatge de les barques al moll és emblemàtica. El conjunt monumental de Sant Pere de Rodes, construït als segles X, XI i XII, presideix la vila. Es caracteritza per les dues torres imponents, el campanar llombard i la torre de defensa. L'església està considerada una de les obres més importants del romànic català. Aquest monestir és el més notable de l'Empordà i un dels més coneguts arreu del país. El 1789, els monjos van abandonar el monestir, el claustre i les altres dependències de l'antiga casa benedictina. Josep Pla va escriure: a Cadaqués tot és gran, espaiós, llarg. No hi ha res d'esquifit. És un camí graciós, curvilini, amb entrants i sortints que segueix la línia que fan la terra i el mar al fons del sac de la badia. Sobre aquesta línia, de vegades gairebé a ploms sobre l'aigua, el poble s'alça a vessa encastellat i altres vegades apaïsat i humil. El poble de Cadaqués és un poble pesquer típic, estret i recollit, que va atraure i inspirar grans artistes i escriptors. Caminant pel nucli del poble descobrim la Casa Serinyana, o Casa Blaua, un bell exemple modernista, obra de Cellers, construïda entre el 1910 i el 1915. Un altre edifici significatiu és el Bar Meliton. La vila té una situació pintoresca per les cases blanques als peus de la platja i l'església de Santa Maria, d'estil gòtic tardà, i això l'ha convertit en una imatge emblemàtica de la Costa Brava. A dins de l'església hi podem visitar el retaule d'estil barroc del segle XVIII. Al nord-est de la població trobem la petita badia de Port Lligat, on hi ha l'antiga residència de Salvador Dalí. Són un conjunt de barraques de pescadors amb una estructura laberíntica, adornades amb bous a la teulada, que són un reflex de l'obra de l'artista. Joan Maragall evocava així la comarca. Salut, noble Empordà, cel ventejat, terra neta, mare de gent valenta i franca, hostal de treball i s'alegria, pubilla del Pirineu i el mar, capçal de la pàtria, mirall de Catalunya, que voltes t'he mirat via través, tornant de França de vell matí,
desvetllant-me enlluernat per la llum roja del sol ixent, que tot et banyava i encenia. I que m'era de delitosa aquesta primera visió de la pàtria després de l'absència. Tot tu, Empordà, em semblaves llavors un paradís, perquè a la claror del matí totes les coses m'apareixien com si fossin acabades de néixer. Cada arbre era com un primer arbre, l'estela dels vinyars i oliverars com si brotessin per primera vegada, les cases i els camins que hi duen plens de la pau dels patriarques, els homes i les dones que hi veia, d'una gran serietat i puresa en els ulls i en la boca, i tota la plana, com si en aquell instant acabés d'eixamplar-se el bes del sol marí davant del Pirineu, que es fes lluny enllà, meravellat de mirar-se dels peus.